Està previst que demà, 17 de maig, un grup de futbolistes de la Bundesliga, de la Lliga Alemanya de Futbol, surti a anunciar públicament la seva homosexualitat. I el gest pot ser important tenint en compte que a dia d'avui es poden comptar amb els dits d'una mà els futbolistes que han admès ser gais al conjunt del món i que no ho ha fet encara cap esportista de la primera divisió de futbol a Espanya. Soc la Carla Torró i avui a l'Ara, per què hi ha tants pocs futbolistes obertament homosexuals? Anna Vilanova, professora d'INEF de Barcelona, directora de l'Observatori Català de l'Esport. Què tal? Molt bon dia. Hola, molt bon dia. L'Anna està ara mateix enmig d'un estudi, un dels primers que existeix sobre homosexualitat i esport, que crec que, a més, falta poc perquè acabeu, oi? Sí, ja el tenim a punt d'acabar. Ja estem publicant els primers resultats, estem fent vídeos i guies per ja difondre'l. Doncs és molt interessant precisament tot el que, no?, tot el que ens pugui explicar. D'entrada, per què hi ha tan pocs futbolistes que siguin obertament homosexuals o que diguin obertament que són homosexuals? Mm-hmm. Clar, el món del futbol és un clar exemple de masculinitat hegemònica, no? La masculinitat tradicional entesa com els valors que s'han de tenir, ser fort, ser valent, ser competitiu, i en aquests valors no entra el ser homosexual. O sigui, hi ha una heteronormativitat molt clara, molt forta, molt marcada, i donem per fet que aquest prototip d'home doncs és heterosexual, no és homosexual. Llavors és difícil dir obertament que ets homosexual en aquest sentit. Però llavors, diguéssim, també n'hi ha menys perquè d'alguna manera és un esport que t'expulsa? O sigui que jo m'imagino un nen homosexual, si es posa a jugar a futbol ràpid, diu jo d'aquí me'n vaig? A veure, les entrevistes que nosaltres hem anat fent, sí que és cert que moltes persones doncs, no es senten còmodes ja en aquest ambient. O sigui, si jo sóc una persona gay en aquest ambient, puc no sentir-me còmoda perquè no puc ser jo mateix. O he d'estar amagat o portar una careta, llavors és complicat. Per tant, hi hauria una primera fase que de dir, doncs jo me'n vaig d'aquest entorn. També hi ha un altre tipus d'esportistes que és que no volen ser reconeguts com a homosexual i llavors, si estan en aquest món, segur que la gent pensarà que són heterosexuals, també hem entrevistat algun en aquest sentit. I després n'hi ha un altre col·lectiu que és, m'encanta l'esport, m'agrada molt jugar a futbol, soc gay, ho mantinc en privat, però continuo fent aquest esport. O sigui, hi haurien diferents perfils dintre del món esportiu, alguns que ho deixen, altres que ho continuen pel fet de no ser vistos com a gais, val? I un altre que són gais i estan vivint aquesta doble vida dintre d'aquest esport. Dels que han sortit a dir públicament que no són gaires, no? Però això és Cavalo, per exemple, quan surt a dir soc gay o altres, molts han dit no ho he volgut dir abans perquè em feia por rebre insults per part de l'afició o dels propis companys. És un entorn homòfob el del futbol o més homòfob que altres? A veure, com et deia, és un entorn molt masculinitzat en què l'homosexualitat és vista com una debilitat, no? És com dir, no ets prou home, no? Si tu ets gay. I llavors per això es fa difícil, a més hi ha un llenguatge que a vegades doncs, potser també és homonegatiu o homòfob, no? I llavors hi ha una por a sortir. A més, com que hi ha molts pocs referents, tu no saps què et passarà si dius que ets gay. I llavors doncs, hi ha por a què passarà al vestuari, por a què passarà amb els sponsors, por a què passarà amb els fans, amb el club, amb els entrenadors. Per això molt poca gent ho diu. Has dit, has si hi hagués més referents... A la que hi hagi més referents, serà més fàcil que les persones ho diguin. I en aquest sentit, per tant, et sembla que pot ser important el que diguin des de la Bundesliga, que encara no sabem què és? Sí, no, és importantíssim. Aquests petits passos en realitat són molt grans, no? Hauria d'estar normalitzat i no hauria de ser un fet important, però realment és molt important perquè n'hi ha molt pocs. Llavors, a la que n'hi hagi més, si tu et visualitzes ja saps el que et passarà, doncs és més fàcil. Per exemple, amb aquest estudi que estem fent, hem entrevistat diferents esportistes, alguns que ara tenen 40 anys, uns que en tenen 30, uns que en tenen 20. Clar, els de 40 eren els únics, no? I feia com molta por sortir de l'armari. Els de 20 diuen, jo encara estic a l'armari, m'ho estic pensant, en alguns entorns ja ho saben, en altres no, però ja tinc referents, ja tinc passos a seguir, ja conec esportistes que han sortit de l'armari i alguns d'ells que diuen, ojalà hagués sortit abans, no? Perquè m'ho imaginava tot molt pitjor o pitjor del que és, no? Ja. Si tu imagines
la repercussió, que serà molt més greu del que realment finalment ha sigut, no? En el cas d'esportistes obertament gais com, jo què sé, Marc Fortuny del judo o el waterpolista, ells ho expliquen, no? En aquell moment era... se'ls feia molt difícil dir-ho, perquè també, bueno, doncs ha de ser el moment que tu creguis oportú, no? Clar. Però un cop fet el pas, bueno, doncs, diu, ojalà ho hagués fet abans, no? Però és pitjor en el món del futbol? És a dir, hi ha diferències per esports? Bueno, clar, el futbol és un esport molt masculinitzat, no? Llavors en tenim d'altres que són molt feminitzats. I, per exemple, hi ha esportistes que diu, no, jo és que soc, faig... patinatge artístic i sempre d'estar dient que no sóc gay, no? Perquè pel fet de fer patinatge artístic, que és un esport que es considera feminitzat, clar, és al pues revés. Ja se'm considera que sóc gay quan no ho sóc, no? Clar, que fort. O sí, però en algun cas, algun que he entrevistat diu, no, no ho sóc, però he d'anar explicant que no ho sóc pel fet de fer patinatge artístic, perquè és un esport que és considerat més femení, no? Que és més artístic, més visual, que hi ha la bellesa, no? O sigui, tot uns rols, uns estereotips associats a lo femení. Per tant, allà sí que consideraríem que és gay la persona. En canvi, en el futbol, com que és un esport més masculinitzat, on la força, la valentia, la competició, l'agressivitat es té en compte, allà no pots... Uau, no? En quins heu detectat que és més difícil admetre l'homosexualitat? En els esports més masculinitzats. Que són? Per exemple, podria ser la boxa... podria ser el futbol, el rugby... Hi ha persones de rugby que ho han dit, però també era com, hosti, jo em pensava que era l'únic, i evidentment no ets l'únic, no? Clar, és que un acaba pensant, com pot ser que tota la societat hi hagi gent que és gay i de sobte hi hagi reductes d'espais on ningú... on aquesta realitat no existeix, clar, no? A veure, n'hi ha a tot arreu. El tema és si tu, en aquest esport, és l'espai, el sents segur per poder dir-ho o no. I això ho aprenen des de petits? És a dir, això és un tema que ja es defineix en categories inferiors? Sí, per exemple, es defineix amb el llenguatge, no? Amb molts esportistes que hem parlat i és un llenguatge molt homòfob, molt no siguis una nena, no siguis gay, bueno, en aquest cas dirien maricón, no? I subtilment tu vas rebent aquests inputs i tu el que diu la societat que has de ser és la norma, no? La heteronormativitat donen per fet que tothom és heterosexual i les converses en el vestuari, les converses que hi ha, tu allà no sortiràs, no? Clar. Em sembla molt interessant això del llenguatge, que abans ja ho apuntaves, no? De dir, hi ha un tema central també que és el llenguatge i com els afecta, perquè hi ha un llenguatge, per tant, que s'utilitza més en determinats esports. Com és? És a dir, això no ho hem estudiat, si és més en determinats esports, però val. El que està clar és que en la majoria dels esports hi ha un llenguatge homòfob i llavors tu et sents malament, no? Per exemple, el Marc ho explica molt clar. Quan feia un combat, pues, deia, no seas maricón, no? I clar, jo era gay i compartir llavors que jo era homosexual. No sents que sigui un espai segur, perquè, o sigui, és un insult. Clar, tot i que clar, la persona clar. A vegades et diu, no, és que jo no ho vull fer servir com un insult a la persona privilegiada, no? A l'home blanc, heterosexual, etc. No rep insults, no? Aquí fem insults. Aquí fem els insults. De persones, clar. De col·lectius més vulnerables, més discriminats, més desafavorits, i tu des de petit doncs ja vas veient, ui, aquest col·lectiu potser se'n riuen de mi, no? Si faig segons quines coses. Per què vau decidir estudiar-ho? Mira, vam decidir estudiar-ho per un alumne nostre, que ell havia sigut esportista d'alt nivell i un dia doncs, em va explicar tota la problemàtica que havia tingut i llavors vam començar a mirar si hi havia estudis o no hi havia estudis i vam veure que és que no n'hi havia, no n'hi havien molt pocs. I a partir d'aquí doncs, vam crear una red LGTBI Esport amb totes diferents universitats de nivell espanyol i a nivell internacional també. I després vam demanar, tenim un IMASD sobre aquesta temàtica, que n'hi havia hagut una amb temàtica trans, però amb temàtica d'homosexualitat no n'hi havia hagut cap i esport, no n'hi havia hagut cap a Espanya. I què us està sorprenent més de tot el que esteu recollint, escoltant, mesurant? Mira, hi ha una cosa que crec que és important de dir, no? Que és, a mesura que hi ha més referents, la societat s'està obrint. I el que veiem en aquest cas en l'homosexualitat masculina és que no es visibilitzen, eh?
Si no es visibilitza en l'esport, costa molt de visibilitzar, en segons quins esports costa molt de visibilitzar. Però llavors també expliquen de dir, quan estic fora, o sigui, m'ho imaginava pitjor. És a dir, que la societat o l'esport, en aquest sentit, s'està obrint també per acceptar-ho. Que no n'hi hagi i que l'entorn sigui com difícil de viure un cop estàs dintre, un cop surts fora, diu, ostres, doncs els meus companys ho han respectat, els meus entrenadors ho han respectat, no? En general. Que jo t'anava a preguntar precisament aquestes tendències com es canvien, com fem que sigui més fàcil, no? Mira, jo crec que hi haurien tres aspectes claus. Un aspecte seria la visibilització, és a dir, si nosaltres des de les institucions fem campanyes, des dels clubs ens adherim a campanyes que existeixin, això, visibilitzar, no? Posar una bandera o celebrar el dia LGTBI, això ajuda, no? Després, un altre és aquests referents que hi haguin, visibilitzar-los, perquè el que ens deien molt era, és que clar, jo no veia ningú, no? I les persones gais que veia jo no m'hi sentia identificat o identificada. Llavors, en aquest cas, tenir referents esportius en l'àmbit LGTBI és molt important. I un segon pas és sensibilitzar, no? Fer formacions, tema d'educació, materials divulgatius, formacions en tema de llenguatge, etc. Incorporar-ho, per exemple, en tots els currículums de CAFE, de cicles, etc. I un tercer àmbit seria la protecció, és a dir, tot el tema de protocols, tot el tema de normatives, codis de conducta, per ajudar que aquests espais siguin molt més inclusius. I després també buscar allies, no? Potser jo no sóc gay o lesbiana, però sí que puc col·laborar, no? A defensar els seus drets. I això, en aquests tres àmbits, crec que és, si fem aquestes tres polítiques, ens pot ajudar molt. Anna Vilanova, ho dèiem, és professora de la INEF, és directora també de l'Observatori Català de l'Esport i està en aquest estudi, acabant aquest estudi sobre homosexualitat i esport. Gràcies per haver-nos acompanyat aquests minutets. Molt bé, a vosaltres. El Gerard Esbrí, a la tècnica. Jo sóc la Carla Torroixos, avui a l'Ara. Gràcies també a tots vosaltres per ser a l'altra banda.